Soc Josep Maria Alegret, vicepresident de la Societat Catalana de Cardiologia. Benvinguts al 32è Congrés de la Societat. Quan a l'octubre de 2019, des de la Junta, vam començar a preparar el Congrés 2020, poc ens imaginàvem el que passaria mesos després. Amb el programa, ponents i finançament tancats, ens va caure a sobre la pandèmia i vam haver de prendre la dura decisió de suspendre el Congrés. El Congrés és l'ànima de la societat i li dona sostén, pel que havíem de fer possible per no renunciar-hi aquest any. Vam decidir endarrerir-lo i reconvertir-lo cap a un format virtual, en un moment en què aquesta opció de la virtualitat encara no estava consolidada i assumint, per tant, els riscos que això comportava. Volem agrair a ponents, moderadors i autors de comunicacions el seu compromís i confiança en el nou model, el que ha fet possible oferir-vos el contingut d'aquests 3 dies de congrés. També vull agrair especialment a la indústria el manteniment del compromís en el nou model. Cap laboratori compromès inicialment hi ha renunciat. Encara que pugui no semblar-ho, els costos d'un congrés virtual són igualment elevats i sense el seu suport tampoc hagués sigut possible. El Congrés tindrà un format en una estructura en el que constarà un canal de transmissió en directe de les taules del Congrés i de l'espai web on trobareu les comunicacions i els estants virtuals de la indústria. Per fer el Congrés més accessible, hem allargat a 3 dies la seva durada en una franja horària de tarda. En aquest espai, a més les taules del programa oficial del Congrés, trobareu també les taules patrocinades per la indústria. Respecte al programa inicial, hem hagut de reduir el número de taules previstes per adaptar-nos a la limitació d'espai, intentant que quedin representats els diferents aspectes d'actualitat dels diferents entorns de la cardiologia. Cal dir que en els espais de descans entre taula i taula també s'aprofitarà per oferir continguts d'interès. Respecte a les comunicacions, malgrat la reconversió, hem rebut un nombre elevat de comunicacions, quasi bé en la mateixa línia d'altres anys. Això manifesta l'interès dels clínics investigadors del nostre medi. Hem volgut mantenir la distinció entre comunicacions orals i pòsters. Així, les 25 comunicacions amb millor avaluació, millor puntuació, es presentaran en PowerPoint i, a part del web, també es presentaran en els espais de descans. Dir també que mantenim la col·laboració amb el grup de treball d'infermeria en cardiologia i això es farà palès i present tant en les comunicacions com en el canal de transmissió. Finalment, agrair la confiança de tots els inscrits. 850 en el moment actual. Sens dubte és una responsabilitat per nosaltres. Esperem oferir-vos un contingut en línia a les vostres expectatives, un espai de reflexió i de formació que sigui el més profitós possible. I sense més, endavant al Congrés i benvinguts. Dono la paraula al doctor Nicolás Malito, president de la Societat. Bona tarda a tothom. Benvolguts amigues i amics de la Societat Catalana de Cardiologia. Com a president de la Societat, us volia donar la benvinguda a aquest 32è Congrés de la Societat Catalana de Cardiologia en format virtual. En primer lloc, voldria enviar un missatge de solidaritat i de suport per tot el món sanitari que està lluitant contra la pandèmia del Covid-19. I també desitjo que tant vosaltres com les vostres famílies i estigueu en molt bon estat de salut. El 32è Congrés de la Societat Catalana de Cardiologia no es va poder celebrar presencialment a la Universitat de Barcelona degut a la pandèmia Covid-19 i vam treballar fins a l'últim moment per portar a terme aquesta feina que ens havia encarregat la societat. Lamentablement no va ser possible i van tenir que finalment fer el Congrés de forma virtual i ha representat un verdader repte per tots els organitzadors. Des de la Societat Catalana de Cardiologia volem mantenir la formació continuada en el més alt grau i amb l'aspiració de recollir el màxim d'interès per tothom i per això hem dissenyat un programa científic
liderat excel·lentment pel doctor Txema Alegret, basat en els temes de màxima actualitat i en totes les àrees cardiovasculars. I estem segurs que serà molt satisfactori pels assistents a les nostres 15 webinars. L'activitat de la Societat Catalana de Cardiologia no solament està enfocada a l'organització del Congrés i a les activitats de formació, una important novetat és l'aposta per les noves tecnologies de la comunicació i, en aquest sentit, en les properes setmanes farem la presentació de la nova web de la societat, que suposarà una actualització de continguts i una millor visibilitat. Tanmateix, hem actualitzat les nostres xarxes socials, especialment el Twitter, on ja tenim més de 2.900 seguidors. Dins del marc de la col·laboració amb les autoritats sanitàries, hem donat suport a totes les iniciatives del Pla de Malalties Cardiovasculars del Departament de Salut i volia donar les gràcies especialment a la seva directora, la doctora Fina Mauri, que sempre ha tingut una excel·lent actitud de col·laboració amb la nostra societat. Hem sigut impulsors també amb el Departament de Salut i el CatSalut d'un important document de recomanacions de retorn a l'activitat dels serveis de cardiologia en el procés de desconfinament de la Covid-19. També voldria destacar l'important activitat desenvolupada pels grups de treball. En particular, cal fer una menció destacada a tots aquells professionals que des de fa anys participen en el grup d'unitats de cures cardiològiques agudes, en el grup de prevenció i rehabilitació cardíaca, en el grup d'insuficiència cardíaca, en el grup de cardioprimària amb la col·laboració de la CANFIC i en el grup d'infermeria en cardiologia. Gràcies a l'impuls de tots vosaltres, la Societat Catalana de Cardiologia és avui una societat científica de gran fortalesa i dinamisme i que compta amb el respecte a l'admiració de tothom, i això ens permet i també ens obliga a definir el nostre paper a la sanitat catalana. Els professionals de la salut hem viscut i estem vivint uns anys difícils. Ara toca afrontar canvis profunds en el sistema de salut per tal de fer-los més equitatius, accessible i eficient pels pacients. És per tot això que les societats científiques, junt amb els professionals, hem d'anar de la mà de l'administració sanitària per afrontar conjuntament els reptes futurs. No vull acabar aquesta benvinguda al Congrés sense agrair la gran i excel·lent col·laboració de la indústria en una època d'importants canvis normatius i organitzatius que han requerit l'esforç i l'adaptació de tothom. Enfrontar tots aquests canvis i esdeveniments de la nostra societat només es pot fer amb els millors professionals. I per això que volia agrair a tots els membres de la Junta Directiva el treball i la il·lusió en la que han preparat aquest congrés virtual i també agrair als nostres socis i col·laboradors el suport que sempre es doneu. Esperem que gaudiu del congrés i 4 missatges finals molt relacionats amb el logo d'aquest 32è congrés de la Societat Catalana de Cardiologia. Fer més formació, fer més investigació, fer més xarxa, fer més Societat Catalana de Cardiologia. Moltes gràcies i comença el 32è congrés de la Societat Catalana de Cardiologia.